El cos de Guàrdia Municipal de Riudellots de la Selva celebra 5 anys en funcionament amb un reconeixement i la inauguració del nou local. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Riudellots de la Selva ha celebrat aquest darrer dissabte el 5è aniversari de la posada en marxa del cos de Guàrdia Municipal. L'acte de reconeixement s'ha celebrat a la sala d'actes de l'Ajuntament i han participat diversos membres del consistori. Coincidint amb els 5 anys de la creació del cos, el consistori ha volgut fer un homenatge públic a tots i cadascun dels agents que han format part del cos durant aquests anys per agrair-los la seva tasca, professionalitat i dedicació amb l'entrega d'un diploma. També s'ha aprofitat l'acte de celebració per inaugurar el nou local de la seu del cos de guàrdia. El cos de guàrdia municipal va entrar en funcionament l'any 2017 sota el nom de Vigilants Municipals de Riudellots, passant més endavant a dir-se cos de guàrdia municipal. Entre les tasques que desenvolupa el cos hi ha custodiar i vigilar els béns, instal·lacions i dependències municipals, ordenar i regular el trànsit dins del nucli urbà, participar en les tasques d'auxili al ciutadà i de protecció civil i vetllar pel compliment dels reglaments, de les ordenances, dels bans i de les resolucions. Les nostres competències en aquest any han sigut accidents de trànsit, assistència sobretot per la seguretat del ciutadà, incendis forestals i els domicilis, amb col·laboració amb bombers i amb els Mossos d'Esquadra. També alguns ciutadans han patit algun tipus de parada cardiorrespiratòria o accidents sanitaris en què hem hagut d'avisar el SEM i també en col·laboració amb ells. I bueno, el dia a dia en protecció escolar, el que és ordenar i regular el trànsit i totes les col·laboracions que puguem fer per assistir al ciutadà de Riudellots. Un element important durant aquests 5 anys ha estat la formació. Els agents que formen i han format part del cos han anat ampliant els seus coneixements per poder adaptar-se i donar un millor servei a la ciutadania i també garantir la seva pròpia seguretat. Considerem que forma part del pilar de benestar de la ciutadania i, per tant, la seguretat és un element important a la vida de les persones. Vam iniciar el servei el 2017 i en complir els 5 anys hem considerat que són 5 anys de serveis valorats molt positivament i alhora doncs, fer també amb aquesta mateixa commemoració fer aquest reconeixement en els agents que han passat per Riudellots. I alhora també aprofitem per posar en funcionament el nou local, un local existent, un local que no és de nova construcció, però l'hem adequat perquè l'equip del servei del cos de guàrdies tingui això, les condicions òptimes dintre de les dimensions per poder atendre la ciutadania i alhora també doncs, els veïns i veïnes de Riudellots puguin estar atesos en un lloc doncs, en discreció i amb tota diguéssim, l'atenció que requereixen. Durant l'acte s'han donat a conèixer algunes dades de la memòria del 2022, entre les que destaquen els 169 informes i actes, 149 denúncies de trànsit i una assistència per aturada cardiorrespiratòria. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.